16 Manresa-Terrassa. 4 euros amunt i 7,29 dissabtes i festius. Collons. Ben bé. Bueno, ho pensem pagar. Estem preparats. Manual, cap aquí. No sé què fa aquest cotxe aquí, suposo que no el tindran retingut. Potser sí, potser no va passar en vermell. Porto uns 210 quilòmetres sortint de casa, 150 són d'autopista i aquest ja és el 5è peatge. No t'està filmant. No t'està filmant a tu. Estic dintre la cabina i a tu no t'està filmant. No, a tu no t'està filmant, no et preocupis. No vull pagar. Veurem a veure qui visen ara. Veieu les vegades que hem de passar, que hem de treballar i els entrebancs que ens posen a tot arreu. Sembla que us està dient els cotxes de darrere que tirin cap a darrere. Si no sé si ens volen tancar aquí o què passa. Però bueno, ja ho veieu. Autopista Terrassa-Manresa, Manresa-Terrassa, Autema. Generalitat i Autema. No sé què volen fer perquè no m'estan dient res. Posa a netejar el vidre, la noia, tranquil·lament. Què passa? Què passa? No dic per què no m'obres. Jo? Sí. Jo necessito la neteja. Ah, ets de la neteja, tu? Passa que tinc que anar amb això, perquè el peatge és de la neteja. Vale. I la noia que estaven aquí? La noia no s'ha carregat, ara vindrà encarregat. Ara vindrà l'encarregat. Gràcies. Gràcies. Ja. La qüestió és que et volen fer perdre el temps. I de moment sembla que no volen obrir el peatge. Diu encara ve l'encarregat. Doncs seguim esperant a que vingui l'encarregat. Ens han tancat a darrere. Ens han posat conos a darrere. Deixa'm que ho filmi. Pel mirall. Però ens han tancat aquí dintre. Per tant, si trien gaire, trucarem als Mossos i formularem una denúncia. Esperem una mica més per si ve l'encarregat. Jo li obriré la barrera. Sí. Va quedar en vermell, vostè s'ho va fer. Perquè, què passa si ho passo en vermell? Vindrà una denúncia. I si... És igual. Ja passem. Però han tancat tot a darrere. Heu sentit? Diu que vindrà una denúncia per lo civil. Si ho fem tots, no podran fer res contra totes aquestes denúncies. Ja dit, ja estem farts. Farts? Farts. Vinga. Prou peatges, no volem pagar més.